Thank you.
Això és bo, eh? Guapo, eh, Tito? Molt maco. Patina, eh? Sí, sí, patina, patina. Aquí no passa molta gent, eh? Tot seguit, eh? Tot seguit. Hi ha un esglaó en viatge. Però hòstia, ja heu fet que el camí anés cap a l'illa. El primer tenia avantatge, aquí. Sí o no? També es comunicava. Que fas alguna foto aquí, no? Sí.